Bé, avui tornem a seguir, com vam anunciar el passat dia que vam presentar ja el que eren els equips de feina i els equips que lideraran els projectes des del municipalisme en el projecte aquest del menorquinisme polític del PSM. Vam començar i vam anunciar que aniríem presentant els equips, aquesta gent que liderarà aquest projecte municipal a mesura que les agrupacions anessin aprovant aquestes candidatures. La primera que vam presentar va ser la candidatura de Mó, la segona que presentàvem avui serà l'equip un poc de feina que liderarà aquest projecte del PSM, aquest projecte municipal del PSM, dins l'òptica del menorquinisme polític que el PSM fa feina i ha defensat aquest temps. Per tant, la segona candidatura que l'agrupació ha aprovat i ha recolzat és aquesta, i per tant, només donar la paraula a en Josep, que us presentarà l'equip. Bé, tinc el gran plaer, després d'haver liderat la llista del PSM vers la legislatura passada durant 3 anys, i tinc el gran plaer de presentar els meus companys de feina. Dic un gran plaer perquè aquesta vegada tornem a ser nosaltres mateixos, tornem a ser PSM, amb les ganes de fer feina i amb la vista de feina de la forma que sempre nosaltres hem tingut personal, molt personal, que és el PSM de Menorca. Què puc dir d'ells? Per una banda, l'Amador Maria, que serà el que anarà primer de llista, molt de vosaltres ja el vau conèixer, avui per avui és director insular de Patrimoni i Cultura en el Consell Insular de Menorca. Fa, des de sempre, jo tinc consciència d'haver vist fent feina dins del PSM, de so ratll de fa 25 anys. Són 2 fiats, però que es veus, tots són 2 fiats, però fa 25 que feim feina. És una persona que sempre està molt vinculada a tot el que és la feina del PSM. De vegades no ha tingut una presència davant premsa o estats cara visual del PSM, però darrere sempre hi ha estat secretariats, consell polític, hi ha moltes més coses que dins un partit se desenvolupen dins la gestió d'un partit. Jo crec que picant fort amb un bon cap de llista, una persona que vaig al punt de vista de nosaltres, els companys del PSM, crec que donarà aquesta imatge de seriador, de sèrio, feiner, i una persona que sempre ha estat molt coherent en les seves idees, i una persona que és molt mal fet, que barati d'una postura a l'altra, com avui en dia no estem acostumats molt de polítics, que van passant d'un partit a l'altre segons com els hi convé. Per una altra banda, el Simó, voleu que us digui, és el Messi del PSM en Castell. Dic el Messi perquè ha començat de més jove que nosaltres, és un al·lot que està molt vinculat a la vida del poble, en el que és futbol ara amb el seu fill, que tenim un futbolista. Molts el veu conèixer en el món dels Canaris, és una persona que està molt vinculada a tot el que és aquest món. Ha estat campió de Balears i subcampió de Balears, diverses vegades, i és una persona jove, amb molt de contacte amb la gent jove del Castell, pares de família que comencen ara amb els alumnes petits, amb moltes motivacions i moltes ganes de fer coses per Castell, i jo crec que és una gran peça. Jo poca cosa més us puc dir, simplement que el PSM farem feina i d'una manera molt conscient per el que és el Castell. Nosaltres, la prioritat nostra sempre ha estat el Castell. I jo crec que ara és el moment del PSM. El canvi del Castell vol dir PSM. Si no hi ha el PSM, el Castell serà un poc més del mateix. Ara tenim el passat, el futur és el PSM, us ho puc assegurar. Bones tardes a tothom. Avui us presentam no simplement com a caps de llista del PSM, ens presentam com a representants d'un equip de feina amb el compromís de treballar pel futur del Castell. I per això volem impulsar el nostre projecte de poble, el projecte del PSM, un projecte d'esquerres que té la seva màxima prioritat en Menorca, un projecte preocupat pel medi ambient. També volem un ajuntament més participatiu,
que escolti la veu de la gent, dels ciutadans, per evitar fracassos com els de l'Esplanada. Ens preocupa molt la situació que pateix el castell. Pateix mancances molt importants de tot tipus, especialment d'infraestructures i en molts d'altres aspectes. Només per posar uns exemples. Econòmicament, el castell és un dels pobles de Menorca que té unes xifres d'atur més elevades. Tenim problemes en la qualitat de l'aigua. No disposam d'un institut d'ensenyament secundari. Hem de recordar que el castell té gairebé 8.000 habitants. No disposam d'una sala multifuncional. No tenim un espai digne on poder representar una obra de teatre o un petit concert. No tenim una sala d'exposicions que pugui acollir les exposicions itinerants que organitza, per dir una cosa, el Consell, la nostra o altres entitats. Estem totalment abandonats en tot el que són infraestructures culturals. El projecte del PCM, el projecte que representa el PCM, impulsa una altra forma de fer feina. Tenim molt clar que les circumstàncies són difícils. Estem en un moment de crisi econòmica. Però no per això hem de deixar de treballar per millorar el nostre poble. Hem de continuar invertint en el futur del castell, en seny i criteri, aprofitant les oportunitats que van apareguent i no deixant que passin sense beneficiar el nostre poble. Per tot això, podeu comptar amb el nostre compromís de treballar pel castell, per donar nova vida i un millor futur en el nostre poble. Gràcies.